Que la música s'enganxa. Cada cop que surt la música de la careta del programa, doncs la tinc al cap les 3 hores següents. Perquè la música jo crec que ens fa més feliços, ens ajuda. També ens pot ajudar si tenim un mal dia o jo què sé, per qualsevol moment. Amb un casament que es fa ballar, amb un naixement que es fa ballar, el bebè ballant allà i de tot. La música ens fa feliços. I a més avui tenim uns convidats molt musicals, que venen d'un entorn molt musical i per tant jo crec que són els convidats ideals per poder parlar d'aquest tema, de la música i sobretot això, la música per generar estat d'ànim, per ajudar-nos quan tenim un mal dia o per animar-nos molt quan tenim un dia d'aquells que necessitem energia i estar allò potents com avui en aquest planeta canalla. Per tant, d'aquest tema en parlarem en la primera part del nostre programa que sempre anomenem Planeta al Dia. Doncs els nostres amics i convidats venen de l'escola Pere Anton de Granollers, on es treballa molt i molt bé, ho hem vist aquí en aquest programa, la música. Per tant, ideal que puguem parlar d'aquest tema. Us els presento de seguida. Aquí més a prop meu tenim el Roc, que té 10 anys. És correcte, Roc? Sí. Oi que sí que a l'escola feu música allò bé, amb molta intensitat? Sí. Molt bé, ara tindrem temps de parlar-ho. Al costat del Roc hi ha la Celeste, que té 9 anys. Sí. Però sou del mateix curs, no, tots? Sí. Vale. Això és una qüestió de temps, que acabis fent 10, vull dir que no passa res. Al costat de la Celeste tenim el Nil, sí, que tens 9 anys. Sí. Fas aquesta cara com dient, sí, són les circumstàncies, 9 anys, però igual, després del 9 que ve, el 10. Això és inevitable. I al costat del Nil tenim la Clari, que té 10 anys, com dient, jo ja sí que tinc el 10, ja tinc els dos dígits, el meu número, correcte? Tens sí. 10 anys. I tots vinguts de Granollers. Esteu d'acord amb mi, amb això que he dit al principi del programa, que la música ens fa més feliços? Sí, sí, però depèn de quina, també. Ah. Clar, si aquesta música no m'agrada, potser no. Però si m'agrada molt, sí. Quina és la música que us fa més feliços a vosaltres? Va. Ui, una pregunta. Home, a mi m'agrada molt si és animada, per exemple, pop, rock, and roll. Però, per exemple, la música clàssica la trobo un pèl avorrida o la molt tranquil·la m'avorreix. A mi també m'agrada molt la música pop, però la clàssica m'avorreix molt. Jo la música que trobo més alegre és el jazz i el swing. Sí, jo estic d'acord amb el Nil. El jazz i el swing, també el pop és divertit, però el heavy metal, per exemple, a mi... No és que m'agradi molt. I bueno... No, però si, no. Si és molt divertit, allò quan fan això... Sí. No? I és una alegria que dona de veure aquella gent fent això, no? Bé, una mica... No, una mica raro també, sí. Ja. Sí, sí. Perdó a qui li agradi el... Demano perdó a tothom que li agradi el heavy metal, però... Crec que és una mica friki els que fan aquests... Bueno, de frikis n'hi ha per tot arreu, bueno, eh? Sí, jo també he vist algun cantant de pop una mica friki. Sí. Mm? I algun cantant de swing també una mica friki. Vull dir que... I fins i tot algun director d'orquestra clàssica que també és una mica friki. Vull dir que el friquisme no té fronteres, ni té estils, amics. Tot i que és veritat que els que fan heavy metal, doncs clar, tenen una pose, una postura, no? Una manera de fer que ja és una mica... Cuidao! No? I dels estils que a vosaltres us agraden més, si haguéssiu d'escollir un artista, allò que diguis, a mi el que més m'agrada és... Tal. Penseu que, per exemple, jo que sóc una persona que em preparo molt les coses, he vingut amb una samarreta d'un dels artistes que més m'agraden a mi. Amb un tros de lletra de cançó, que ho sapigueu, que tot té un sentit aquí a la vida. I a mi m'agrada tant que això, tinc samarretes seves i vaig als seus concerts i m'agrada moltíssim i em canvia l'estat d'ànim. A vosaltres, qui seria aquesta persona o aquest grup? Bé, jo, això, n'hi ha dos, que com ja he dit m'agrada molt el pop, i hi ha la Meghan Trainor, que ara s'ha posat de moda, i la Taylor Swift. A mi m'agrada molt... una cantant que es diu Taylor Swift i després el grup Sopa de Cabra. A mi també m'agrada el rock català i bueno, hi ha un grup
és el meu preferit i es diu Brahms. A mi m'agrada també el rock català, però jo prefereixo un, bueno, sopa de cabres, no? Jo crec que no tinc ningú més, bueno. Sí, clar, excepte la Taylor Swift i... com es diu l'altra? Megan Trainor. Megan Trainor, és que jo tinc una edat i sé que és la que canta aquella... Això, fins aquí arribo. Vull dir que no penseu que no vinc jo estudiat aquí. Però, escolteu, Brahms, sopa de cabra, o sigui, de quin any... D'on veniu vosaltres? De la màquina del temps? O sigui, això és música de quan jo era jove, no quan vosaltres sou... A l'escola, el dia de la Pau, ens van ensenyar una cançó de sopa de cabra. Que era Camins. Sí, que es diu Camins. Parleu sincronitzats, sou supermusicals, això no havia passat mai. Com ho feu, això? En estèreo parleu. Camins. Camins. Vola les estrelles. Ah, val. I a molts nens va agradar molt i bueno, ara, jo crec que a ells, no sé, perquè a mi també em va agradar molt, però... També vam escoltar una cançó que es deia... De Sau, però sí, no era... Boig per tu. No. Viatge llarg. Hi ha més cançons però, després no de Boig per tu. Sí. Clar, però estem parlant del rock català, del primer rock català, eh? Sí, el rock català dels 90, eh? Vull dir que estem parlant... Els 90 viuen nascut vosaltres? No! No! Doncs pues imagina't abans que naixéssiu! Que fort, eh? Aquestes coses... Aquestes preguntes sempre em superen a mi. I a l'escola, bueno, ja heu dit que esteu... Que treballeu molt la música. Toqueu instruments, no? Sí! Què toqueu vosaltres? Bueno, tenim una big band. Sí, teniu una big band? Sí, per cada classe. Precisament ahir... Perquè a la nostra escola fa el projecte musical. Sí. I uns nens van començar i ahir van marxar de l'escola perquè ja feien sisè. Clar. I eren com els primers que van tocar l'instrument de l'escola. Uh-huh. I quins instruments toqueu vosaltres? Jo toco la trompeta. Jo toco el clarinet. Jo també el clarinet. Jo les congues, però el dia de final de curs, el concert de final de curs, vaig tocar la bateria. Bateria estava malalt i, tenia una competició o una cosa així. Gimnàstica no. I va tenir una competició de gimnàstica i... I això amb Big Band. Sí, sí. Després hi ha saxos, trombons i piano. Bueno, baix i guitarra. Sí. Clar, ara entenc per això que dieu, a mi m'agrada el swing i m'agrada el jazz. Sí. Perquè normalment amb gent de la vostra edat, allò del swing i el jazz, no. El reggaeton potser sí, però el swing... Vam fer també el Dia Internacional de la Dansa i vam fer swing. O sigui que teniu la música contínuament allò al cap, no? Per què fos servir la música? Per divertir-vos, per relaxar-vos, per evadir-vos, per amagar-vos, per lligar, per... Per lligar no crec. Què passa? A les pel·lícules sempre que algú s'enamora se sent allò... Tan, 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 tan... Clar, saps què passa? Vosaltres heu perdut una cosa molt maca que es feia abans. Ara us explicaré una cosa molt maca. Quan t'agradava una noia, o la noia li agradava el noi, li regalaves un casset. Sabeu el que és un casset? Sí. I una cosa... un disc antic, no? És com un CD antic, sí. Una mica aquesta era la definició. I clar, li regalaves un casset amb les cançons que a tu t'agradaven. Gravat per tu. Aleshores tu li posaves cançons ja que els títols eren T'estimo, m'agrades molt, fes-me un petonet si un cas. Llavors la noia escoltava aquell casset i si no era molt tonta, que normalment no ho eren, ja sabien que allà hi havia algú. Us ha dit tontes, eh? No. Això podem rebobinar el programa i veuràs que no és veritat. Què passava? Que si la noia estava per tu, doncs ella també et regalava un casset. I si no estava per tu, aprofitava el casset per gravar una altra cosa. I es gravava el David Bisbal i ja està, es quedava tan ample. Però clar, això s'ha perdut ara, no? Com ho feu ara per comunicar-vos amb música? Ara hi ha gent que per donar missatges o dir coses també fa servir la música. Bé, jo crec que, per exemple, un cantant, per inspirar-se en una cançó, necessita... que li hagi passat alguna cosa per inspirar-se. Perquè, bueno, això a mi em passa, per exemple, a l'hora de dibuixar, tampoc sé què dibuixar i fins veig alguna cosa i tinc gana, ja ho sé. Sí, doncs amb la música deu passar el mateix. Sí, això és veritat. T'ha de passar alguna cosa per... També és una mica el que t'agrada, no? Sí. Una mica el que t'agrada. Jo de vegades per dibuixar penso alguna cosa que a mi m'agrada
i llavors el dibuixo, és de cançons... Basat en fets reals, sí, que sí, es diu també a les pel·lis. Aquesta pel·lícula està basada en fets reals. Doncs vosaltres també, tant la música com el dibuix. Doncs mireu una cosa, espera't una cosa. Com heu vingut i sou tan musicals, hem decidit que avui el reportatge que veurem és una entrevista a un dels grups catalans que més de moda està ara mateix. Sí? Que segurament us sonarà. I es diuen Els Catarres. Ah, els coneixeu, Els Catarres? L'he sentit a parlar. Sí? He sentit a parlar, els conec. Doncs ara, quan els veieu al reportatge, els reconeixereu, segurament, i per la seva música també. I direu, ah, sí, ja sé jo qui són Els Catarres. Sí, a més, entrevistats per uns nois d'aquí de la comarca, que clar, els he fet una il·lusió tremenda poder entrevistar un grup d'aquest de famosos. Voleu veure el reportatge? Sí, sí. Sí? Doncs el veiem ara mateix a la següent secció del programa, que és Planeta al carrer, amb Els Catarres. Avui, a Planeta al carrer, la Martina i l'Àlex entrevisten el conegut grup musical d'Aigua Freda, Els Catarres. Hola. Hola. Què tal? Bé. Hola. Què tal? Hola. Què tal? Bé. Vosaltres us veu conèixer aquí, oi? Sí, sí, vam conèixer-nos aquest col·le. I a la Rosera vam conèixer més tard, al cap d'uns anys. Perquè la Rosera és de Centelles, pobreta. Al cap de 20 anys em veu conèixer. No passa res. No passa res. No passa res. No tothom pot ser del Vallès. No. Com veu formar el grup? Doncs jo i l'Eric sempre havíem tocat, sempre havíem tingut grups de música i havíem fet coses així. I al final, quan teníem ja 26 o 27 anys, vam desfer un grup que teníem perquè no va anar bé amb la discogràfica i tal, bueno, coses... Avorrides. Avorrides. I llavors vam decidir, muntem un grup molt fàcil, que sigui un grup acústic, que sigui fàcil de portar amunt i avall, que no es necessiti ni equips de so ni res, que puguem anar a tocar bars. I va començar una mica així. Va ser quan vam cridar la Roser, que va venir a tocar amb nosaltres, i va començar així el tema. Heu fet sempre el mateix tipus de música? No, de fet hem canviat de molts tipus de música. Quan comences a fer música, doncs fas el que pots primer, i després quan comences a saber-ne una mica més ja comences a fer el que vols. I clar, òbviament els gustos van canviant i vas variant una mica, no, també. I d'on va sortir el nom de Catarres? El nom dels Catarres va sortir de quan érem petits, realment, no sé quants anys devíem tenir uns 10 o 12 anys, no sé. Aquí jugant, aquí baix al camp d'esports, amb un amic meu que és francès, del sud de França o Catalunya Nord, i res, nosaltres li dèiem Gavatxo, no sé si encara es diu això, però em sembla que sí, li dèiem Gavatxo per ficar-nos amb ell i riure, i ell ens deia que érem uns Catarres, i no sé, ens va fer molta gràcia. Què veu haver d'estudiar per fer música? Ells realment van ser molt autodidactes, que vol dir que van agafar la guitarra o l'instrument que volguessin i van començar a tocar i van anar aprenent, i potser alguna classe d'alguna cosa sí que heu fet algun moment. Sí, alguna classe així de guitarra, però res estable, i acordeó. I llavors jo vaig estudiar música des de que tenia 5 anys o així, i anar a l'Escola de Música de Centelles, i bueno, llavors vaig anar fent música més o menys tota la meva vida i fins que vaig arribar al contrabaix, que em va agradar molt, i allà em vaig quedar. Si voleu us ensenyem el nostre local, que hi tenim allà tots els instruments, si ho veieu. Sí? Som-hi. Totes les cançons les componeu vosaltres? Sí. Totes les cançons les composem nosaltres. De fet, les composem normalment, algú porta una idea d'una cançó, que pot ser una lletra, o uns acords, o una melodia, i llavors entre els tres, ens ajuntem els tres, i cadascú porta idees i anem construint la cançó fins que la tenim acabada i ens agrada als tres. Podeu viure de la música? Doncs sí, de fet fa 4 anys que vivim de la música. El primer any era més difícil, però clar, per fer tants concerts com tenim i poder assajar i poder fer-ho tot el que fem, necessitàvem tenir molt temps i a pesar que el primer any no guanyàvem gaires diners, ens havíem de dedicar plenament a això. Nit d'agost, camina a poc,
després que passin 100 estius o abans que surti el sol. Com és que sempre pengeu la vostra música a la xarxa? Doncs ho fem així perquè els Catarres, des del primer moment que ens vam formar, vam pensar que era molt important que la música nostra arribés a tothom, tant si eren persones que podien comprar-se un disc com si no. Llavors aquesta és una mica la nostra filosofia i pengem les nostres cançons gratis des de la nostra web perquè tothom les pugui descarregar i així tothom s'escolta el nostre CD, tothom que vol, sense tenir cap impediment econòmic. I la gent que vol col·laborar amb nosaltres, doncs llavors ja ens compra el disc o també ve als nostres concerts ja sapiguent-se les cançons una mica. Com és que el nou disc es diu Big Bang? El Big Bang és una gran explosió que va haver-hi al principi de l'univers, no? Es va crear tot, l'espai, el temps, la vida, la llum, tot. Tenia moltes referències a l'espai, als estels, a la lluna, a la vida, a la llum, tots aquests elements bàsics. I tot això ens va portar una mica doncs, al Big Bang, no? Ens agradava molt aquest concepte del principi de tot i ho vam agafar així. Quants concerts teniu programats i algun d'ells és aquí a Aiguafreda? Doncs tenim molts de programats, una setantena per aquest any i aniran sortint més. I a Aiguafreda en farem un, que volíem tocar aquí a Aiguafreda. Intentarem fer un concert com a la tarda perquè pugui venir tot el poble. No només la gent jove, sinó també puguin venir els nens i famílies senceres. Doncs des d'Aiguafreda al món, amb els Catarres, amb aquesta banda de moda que sí, ara els nostres amics, quan han vist el reportatge, han dit, ah, sí, ara sí que ho tenim clar. Nil, t'ho pregunto a tu com li podia preguntar a qualsevol altre, eh? Però una cosa que han dit ells és que fa 4 anys que viuen de la música. Vosaltres us agradaria poder arribar a això o teniu altres aspiracions musicals? Home... No, la pregunta ha estat complicada, eh? Bueno, ja la Clari que començava, si tens alguna idea, què? La música està bé. Què tal? Home, la música està bé, no? Però per dedicar-se... Que sigui la carrera de... Definitiva. Fer-la cada dia o això... Home, molt, pot ser com un hobby, però... Ja veig els Catarres que... Bueno, viuen... Han viscut 4 anys de la música, però... que nosaltres potser si acabem dedicant-nos a la música jo crec que serà més un hobby que no pas ofici o... Això és el que tu penses, Roc, sí, però igual no sé. Hi ha algú aquí que diu no, jo dedicar-me a la música per què no? Podria ser una professió o no us ho heu plantejat? Cap de vosaltres? No, no me l'he plantejat. No? Cap a on aneu vosaltres més aviat? Jo voldria ser científic. Jo també. Jo vull ser oculista. Oculista? Sí. Jo voldria ser psicòloga. Bueno, una psicòloga, un científic, un oculista, però bueno, una psicòloga bateria pues, no estaria malament, no? O una oculista clarinetista tampoc estaria malament, no? I això té molt fàcil solució. El vostre problema a l'ull, ja li toco jo un tema aquí, el clarinet, no? Pues, ja és una opció, per què no? Escolteu. Bé, doncs aleshores tenim... Músics, la música hem arribat a la conclusió de que sí que ens pot ajudar, molt. Que hi ha alguna música que ens agrada més que una altra, sí. Això està clar, i que per molt que us agradi la música també teniu altres aspiracions a la vida, que està molt bé tenir aspiracions a la vida, professionals, i això ens deixa tranquils, sabem que tenim una generació que ve ben preparada. Nois, esteu parlant de preparats, per la nova secció que ve al programa. Sabeu quina és? No. La de les preguntes... No, com que no? Que no mireu el programa! Com pot ser que no? A veure si m'enfadaré. La secció de les preguntes i les respostes. Vale. Una pregunta per cadascun de vosaltres, amb dues opcions a escollir, i si l'endevineu, fantàstic. I saps què passa si no l'endevineu? Què? Res, no passa res. Absolutament res, eh? Tot tan feliços ens quedarem. I aquesta secció té un nom i sempre es diu de la mateixa manera. I així ja ho memoritzeu per sempre més. Es diu Planeta Saber.
Bé, doncs el Planeta Saber començarem preguntant a en Roc, que és el senyor, el cavaller que tenim més a prop nostre. Senyor Roc, preparat per la seva pregunta? És una pregunta de geografia, de medi, d'aquí del Vallès Oriental. Va. Entre quines dues serralades es troba el Vallès Oriental? Aleshores, et dono dues opcions. Entre la serralada litoral i la prelitoral o entre la serralada bètica i la penibètica? La serralada litoral i prelitoral. Litoral i prelitoral, segur? Sí. Que no és la bètica i la penibètica? No. Doncs la resposta, Roc, és correcta, correcta. Si haguessis dit la bètica i la penibètica, li haguessis donat una puntada al mapa important, perquè estava com una mica lluny d'aquí. Efectivament, estem entre la serralada litoral, que és la que ens separa del mar, oi? Del Maresme, bàsicament, sí. I la prelitoral, que és, per exemple, on hi ha el Montseny, que és sí. On tenim les muntanyes més altes de la comarca, fins al Turó de l'Home, 1714 metres. Això ho havíem fet a medi, eh? Sí. Ho havíeu fet a medi, no? Per tant, facileta aquesta, eh? Bé, Celeste, estàs preparada? Sí. És una pregunta d'història del Vallès Oriental, és molt local el tema. Fa més de 2.000 anys... Havies nascut tu? No, encara. No. El Vallès Oriental era creuat per una via romana que comunicava Roma amb Hispània. Hispània era tot el que és la península ibèrica. Quin nom tenia aquesta via? Es deia Decumanus o es deia Via Augusta? Tu què creus? Com es deia la via aquesta? Jo crec que era Via Augusta. Era Via Augusta? Tenim una imatge per ensenyar-te, per si t'ha servit de pista. Mira, tot això era la via, o el carrer, o la carretera, digue-li com vulguis, que creuava Hispània. Decumanus o Via Augusta? Via Augusta. Via Augusta, doncs la resposta, Celeste, és correcta, correcta. De fet, passava, sabeu on està l'autopista de França, la P7, sí, que li diuen sí. Ara? Doncs per allà, abans, fa molt de temps, hi havia... La Via Augusta. Passava pràcticament per allà la Via Augusta. I no hi havia teletaxis ni peatges en aquell moment, Vull dir que podies anar una mica... O sigui, era una mica més barat, sortia més barat travessar Hispània per la Via Augusta, perquè sabeu que els romans eren uns cracs. Una altra cosa no, però fent carrers i carreteres eren uns... sortien els romans. Molt bé! Nil! Com vas de jocs populars catalans? Depèn del que sigui, no? Bé, doncs jo crec que aquest... Igual l'encertes i tot. Quin joc de cartes en nom d'aliment és popular a Catalunya? El joc de la botifarra o el joc de la llonganissa? Poca broma, perquè existeix. O bé el joc de la botifarra o bé el joc de la llonganissa és un joc de cartes molt popular a Catalunya i a més a València i, a més, a les Pitiuses. La botifarra? El joc de la botifarra? La resposta és... Correcte, correcte. És un joc per 4 jugadors que juguen parelles. L'objectiu és fer 101 punts. El joc de la botifarra. Si pregunteu pel joc de la llonganissa, com que no. No, ens l'hem inventat. I punt. Molt bé, Clari. Nerviosa? Una mica! Descarrega, descarrega els nervis. Pregunta, pregunta, d'esports. Què tal? Com vas d'esports? Sí! Sí? Molt bé, del Barça, del Barça. Vale. Saps què és el Barça? Home! Sí. No, hi ha algú trolodita que no sap què és el Barça. Bé, quin jugador del Barça, que és el que més partits ha disputat a la història del club, s'ha retirat recentment? Un moment, un moment! No, no aixequis la mà, si és per tu! Diu, jo! No, si és per tu, ja ho sé, ja ho sé. Sergi Busquets o Xavi Hernández? Xavi Hernández. Xavi Hernández? Vols dir? Sí. Doncs efectivament, és correcta la pregunta. Ara tots estan mirant una cara d'odi. És molt fàcil aquesta pregunta. Això és la sort, és la sort. Hi ha gent que li toca una pregunta més fàcil o més difícil. Efectivament, Xavi Hernández que ha batut el rècord de partits jugats amb el Barça, de partits jugats a Europa, de tot. Bueno, i quina pena que s'ha anat. Sí, però bueno. Diuen en castellà, diuen, a rei morto, rei posto. Segur que hi ve algú altre que d'aquí 4 dies ja ocuparà el lloc del Xavi, tot i que ha fet història al Barça sí. I això se li ha de reconèixer. Molt bé, oi que no era per tant?
No. El tema de las preguntas y las respuestas. Bé, ¿no? Sí. Doncs sabeu què us dic? Que amb aquest joc de preguntes i de respostes, sabeu què ve ara? Què? Del programa? No. Res, perquè ja hem acabat. Ja hem acabat. Ja ens queda només una cosa, que és dia 10. Adeu. Us adeu. Coneixeu alguna cançó per dia 10? És l'hora de... Sí? Doncs mira, farem això. Que a la de 3 cantem això i diem adeu. Clar, i doncs, us emplacem? No, que... no sé. Bueno, només, només fem els dos adeus i després fem... us hem de dir adeu-siau i després ja... Na-na-na-na-na-na i ja està, vale? A la 1, a les 2, a les 3, abans però, adeu, eh? Que ens veiem demà a Planeta Canalla, amb més coses, amb més històries, amb més reportatges, amb més entrevistes, amb més de tot, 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 tot. 1, 2, 3. És l'hora dels adeus, us hem de dir adeu-siau. I ara ja, na-na-na-na, pa què? Na-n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 a